Sí, sents bé o...? perfecte, Vale, vale. perfecte, Edgar. Vale, se Sí. m'estava acabant ja, ja no sabia què dir. Estava, estava sentint alguna cosa de que era una mica estrany. Sí, Sí. no, estava explicant que La llibertat interior va ser el primer llibre que vaig llegir començant el confinament. Ostres. Que va ser com, ostres, en un moment, això, no? Cercant aquesta llibertat interior en un moment que, ostres, realment havíem d'estar molt amb nosaltres, ens començàvem a tancar d'alguna manera, val, a tot el món exterior, i que tampoc sabíem el que duraria, vull dir que era una cosa com molt incerta, i, bueno, les paradoxes aquestes de la vida, no? Que és meravellosa i bueno, i mai sabem per on ens porta, i mira, per mi m'ha fet Exacte. gràcia el tema aquest, no? De la llibertat interior, i comencem el confinament, que no en tenia ni idea perquè m'havia comprat, com es diu ara, penso que va ser una mica abans, no recordo, Abans. i de cop i això, va quadrar que començàvem, però bueno, coses de la vida i tot. Què tal, tot bé? Molt bé, també com molt enfeinat, ara com un il·luminat veig, Sí, perquè sí, ara, és que ara acaba de... surt el sol. Què Sí, estàs, a per la veure si... Garrotxa ara? Sí, a veure, em va enganxar el confinament a la Garrotxa, a veure si després, no sé si em veieu bé o Sí, puc a es veure... veu bé, Sí? no Val, pateixis, sí. potser aquí no em ve tant de cara, sí, sí. Està Ha bé, estat està bé. plovent, ha estat plovent molt i ara mateix ha sortit el sol. Bé, plou i fa sol. Doncs sí, molta feina amb la segona temporada de l'Ofici de Viure i de TV3, i també ara estem preparant una, uns 4 programes especials sobre les conseqüències psicològiques i emocionals de la pandèmia, i la veritat és que molta feina, perquè a més coincideix amb efectivament, no? Amb la sortida del carrer de la Llibertat Interior i també la sortida en castellà aquesta setmana de la Llibertat Interior, Molt bé. que ha quedat molt bé. Ara tinc un exemplar aquí que ha quedat molt bonic. A veure si el puc ensenyar. Sí, És aquí? es veu, es Sí, veu. sí. Molt És bé, bonic, és molt bonic. sí. I com a objecte l'ha publicat Diana, que és una nova editorial, un segell que es recupera, i no, molt bé. Llavors, però tot això s'ajunta com molta feina, però bé, la faig molt a gust. Sí, M'ho sí, sí. suposo, estàs fent el que t'agrada, Sí, entenc, per tant, sí. a I, disfrutar-la a tope. I i tant. tu, Edgar, també no pares, oi? No paro, no, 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 no. Jo sempre explico, com va començar això del confinament, clar, em vaig sentir molt estrany perquè, clar, la gent només trucava per anar cancel·lant-ho tot. I clar, com a autònom, pues, ostres, te quedes una mica en plan, hòstia, a veure què passa, no? I clar, es va cancel·lar fins al mes de juny, pues, tot anava caient, no? I aquí, doncs, amb una estranya sensació de tranquil·litat, dient, bueno, tampoc hi pots fer res, doncs, bueno, a veure què passa, no en tenia ni idea, i la meva sensació era de que cada dia era diumenge. Allò, a mi el diumenge no m'agrada sortir gaire, m'agrada estar a casa, i clar, estar a casa sense fer res és diumenge. Per tant, durant uns 4 o 5 dies era, hòstia, cada dia diumenge. Ja al final tenies una sensació estranya. Però, com que el cap va com va, bueno, ja començant a fer coses i a proposar coses i a pensar d'una altra manera, i han sortit també projectes molt xulos i que n'estic molt content. Per tant, Que bé, que bé. no puc dir que me n'alegri de lo que ha passat, evidentment, perquè sé que molta gent ha patit, arran de les meditacions que al principi, els 2 primers mesos, feia cada dia feia sessions de meditació, per qui s'hi volgués ajuntar, obert a tothom, i la veritat és que ho feia perquè jo en tenia ganes, senzillament. Jo ho trobava a faltar i ho feia. Però la veritat és que això m'ha posat en contacte amb molta gent que, ostres, que ha patit molt. Que ha patit molt Sí, i que ha trobat aquí sí, una sortida. La meditació, com tu saps, és molt potent i d'alguna sí. manera doncs, bueno, ha fet que tot això doncs, bueno, canviar de xip i portar el gra de sorra. No? Bueno, primer de tot anem a començar amb felicitats perquè ara has fet la segona edició, oi? De la llibertat interior en català. Exacte, sí, sí, aquí el tinc també, que és bé preuat, perquè tenia els objectes, o sigui, com a llibre també m'agrada molt com va quedar, no? I tant. Amb la gàbia i l'ocell, i sí, sí, la veritat és que s'ha acabat, s'ha esgotat. El que ha passat precisament és el que comentaves, Edgar, no? Que és que molta gent s'ha sentit en una presó,
tancats, sense llibertat exterior, i llavors el que ha passat és això, que és que han intentat aconseguir-lo, i molta gent també l'ha aconseguit a les llibreries, no? Han fet per maneres, i s'ha esgotat. Durant aquest confinament s'ha esgotat la llibertat interior, i ara aquesta setmana ja ha sortit al carrer una segona edició, perquè, com tu deies al principi, Edgar, estem més mancats que mai de llibertat exterior, i per tant hem de començar a mirar cap endins, no? I potser aquesta efectivament és una oportunitat també per començar a valorar altres coses i saber que, com diu en el llibre, com dic en el llibre i com deia Antoni Blai Fontcuberta, que és un dels psicòlegs de capçalera, no trobarem la felicitat en fora, no? La felicitat a fora és molt difícil que la trobem, i si la trobem té data de caducitat. Llavors és el moment... Ell deia, hem de buscar-la en coses i en llocs més estables. I per tant hem d'anar cap a dins. Endins sí que trobarem la pau. Jo vaig a veure si... A veure, que em posaré una mica més cap aquí, perquè... No pateixis. Val. Doncs que la... És que sí, realment aquí no estic il·luminat, però ara físicament sí. Doncs no, que efectivament la pau no la trobarem a fora, no? I menys ara encara, durant la pandèmia, ni al final de la pandèmia. Si busquem pau, hem de mirar cap endins. I llavors, el que he fet en la llibertat interior, com saps molt bé, és explicar què han dit grans referents al llarg de la història de la psicologia i del món del creixement personal i de l'espiritualitat, i després també una mica les meves passes per tal d'aconseguir aquesta pau duradora. Sí, perquè quan comences el llibre sembla que clar, a mi em va passar, dic, ostres, però és de política? Va haver-hi un moment que vaig fer aquest... El pròleg, sí. Exacte, no? Dic, ostres, va de política? Clar, en aquest moment... A mi la sensació em va agradar, perquè a mi el que m'agrada molt és veure l'espiritualitat reflexada en entorns o contextos que normalment no la solem trobar, no? I per mi com es diu ara, l'espiritualitat en la política, per mi és algo que fa molta falta, val? I al llegir-ho vaig dir, ostres, doncs mira, a veure cap on va, no? Després vaig veure que no, bueno, que sí i no, perquè entenc que pel fet de que ho esmentis ja hi ha sempre una connexió amb allò, no? I almenys a mi em donava molt que pensar. Sí, en el pròleg explico que la llibertat interior va sortir precisament de l'Ofici de Viure de la primera temporada, que vam gravar un episodi que es deia La llibertat interior, i quan vam veure quan jo vaig veure que a la presó, segons em va dir un funcionari de presons, que també és sociòleg i psicòleg, que és en Vicenç Alujas, hi havia persones més lliures que d'altres persones que són fora de la presó. A mi això em va sorprendre molt, o sigui, vaig preguntar-me bé de quin tipus de llibertat està parlant en Vicenç Alujas, o sigui, com és aquesta llibertat de dins la presó, no? Llavors, clar, també hi havia els últims anys en què s'havia associat, arran del procés, la llibertat a la llibertat política, no? Havíem parlat molt del procés, arran del procés polític havíem parlat molt de la llibertat, i era com si la independència fos sinònim de llibertat. I per tant arrenco també amb aquest paral·lelisme perquè vaig tenir la sort de dirigir un documental que es va emetre per TV3 que es deia Un procés dins del procés, que era amb els familiars dels presos i polítics i preses, i llavors vaig parlar també amb totes les famílies, i algunes, com per exemple la germana d'en Jordi Cuixart, l'Ester Cuixart, ens va dir: en Jordi a la presó és més lliure que lliure. I aquesta afirmació, en Jordi Cuixart a la presó és més lliure que lliure, també em va fer pensar, perquè estava al·ludint a la llibertat interior, i vaig pensar, bé, m'agradaria aprofundir en aquest concepte i divulgar-lo, deixant de banda tota la política, perquè, esclar, la política només ocupa, o sigui, el procés, són 12 pàgines, és el pròleg, no? Deixant de banda això, bé, com al llarg de la història els grans mestres ens han dit que podem ser autènticament lliures. Quina és la llibertat autèntica, no? I a partir d'aquí vaig començar, com saps, com explico el llibre, pas a pas,
intentar buscar i cercar i divulgar també i donar a conèixer quina és la llibertat autèntica, que no és la que ens han dit a la nostra societat. I tant, i tant, i tant. I, doncs... Vull dir que no és, perdó, sí, només voldria afegir que no és la que ens han dit quan érem petits, en el sentit que sempre l'hem associat a coses exteriors, no? O sigui, situacions exteriors. Sempre hem pensat, bé, jo seré lliure quan, no sé, quan estigui de vacances, quan em jubili, quan tingui diners. Hi ha gent que potser pensa que serà lliure quan es divorciï, no? També, bé, són diferents tipus de llibertats, però no, per mi hi ha una llibertat encara molt més autèntica, que és aquesta llibertat interior que podem tenir tots ara mateix. Sí, clar, clar, fa referència a aquesta llibertat més superficial, més... Fins i tot, jo penso que moltes vegades és el tipus de felicitat que et volen inculcar precisament perquè no puguis ser lliure. Val? Perquè, clar, tot això clar, ens agafa, no? I jo el que volia preguntar, o sigui, de què o de qui som presoners? Si hem de buscar aquesta llibertat interior, de què o de qui o de com som presoners? No ho sé. Sí, al llibre explico que en primer lloc som presoners de nosaltres mateixos. Aquest és el gran què. Som presoners de nosaltres mateixos i som presoners del pensament. I aquí hi ha la gran eina que tu divulgues i de la qual parlaves ara, que és la de la meditació, que ens pot ajudar molt a sortir d'aquesta ment que de vegades és obsessiva i que és la ment de mico, com n'ha dit el budisme, que és aquesta... Jo faig el paral·lelisme per deformació professional amb el locutor de ràdio, dic que tots tenim al cap i que no para de parlar 24 hores al dia. Aquest diàleg mental ens fa presoners. Jo explico que això, que podem estar en un lloc a la platja, a l'estiu, en un lloc meravellós, de vacances, amb tot solucionat, i en canvi podem estar molt preocupats pel futur, molt preocupats pel cap que hem de suportar la feina en cas que tinguem la sort de tenir feina, pels ingressos econòmics que com a autònom que comentaves ara, Edgar, doncs potser no arriben prou. Bé, llavors per mi té molt a veure amb els pensaments i aquí ja és quan podem començar a treballar la llibertat interior, que és, primer, adonar-me de quins pensaments estic tenint ara mateix, que m'impedeixen ser feliç, que m'impedeixen ser lliure, i a partir d'aquí, amb diferents eines que vaig explicar en el llibre, que el pal de paller inicial seria la meditació o el mindfulness, però també connectar amb el cos, per exemple, connectar amb el cos. Doncs vaig prenent distància d'aquest locutor de ràdio, d'aquesta ment de mico, i aquest prendre distància em va fent lliure. Jo explico que sento que durant molts moments al dia sento el locutor de ràdio, la veu dins el cap, com si fos un locutor de ràdio d'emissores que ni tan sols escolto o que podria sentir de fons mentre vaig fent coses de casa, o com si sentís ploure, és a dir, com aquell qui sent ploure. Llavors vas prenent distància de la veu dins el cap, dels pensaments, i vas començant a ser lliure a un nivell molt profund, no? I t'adones que no problematitzes falsament la realitat, que no dones tanta importància segons quines coses, i aquest distanciar-se del pensament ens ajuda a ser molt lliures, perquè la nostra cultura i la nostra societat ens ha educat com si la ment racional fos el més important. I la ment racional està molt bé, és un tresor, gràcies a la ment racional hem pogut quedar avui, Edgar, tu i jo, i també se n'ha assabentat tota la gent que ens està seguint, doncs se n'ha assabentat que avui ens trobàvem i que podíem compartir aquest live, però des de la ment racional no serem feliços. El cervell està programat per sobreviure, no pas per ser feliç. Hi ha altres maneres de connectar amb aquesta felicitat i plenitud autèntiques. I tant. Ara que comentes això, justament aquesta setmana he acabat les classes a la Universitat de Girona, faig l'assignatura de felicitat, precisament per parlar de tot això. I clar,
I clar, al començar clar, ha sigut el primer any. I clar, penses que estaràs davant de joves de 21, 22, 23 anys, acabant la carrera de turisme i de publicitat, i que això, la idea és parlar de felicitat aquesta, autèntica, a llarga, com es diu ara, a llarg termini, algo que els hi faci remoure dins, no? I clar, però vas amb compte, perquè clar, aquí en veritat estem parlant d'espiritualitat, i clar, parlar d'espiritualitat a dintre d'una institució acadèmica molt racional, molt intel·lectual, com és la universitat, doncs jo anava molt insegur i amb molt de dubtes, no? Però el xulo és que quan comences com es diu ara, a caminar i comences a fer classes i et vas deixar anar, ostres, són els mateixos alumnes amb aquestes edats que et comencen a preguntar realment per temes espirituals com les sincronicitats o la intuïció, i clar, et sorprèn, no? I clar, intentar explicar-los, no?, què és l'espiritualitat i veure els seus neguits i tot plegat, i ells mateixos adonar-se'n de la importància de l'espiritualitat en tot, que això diu, és que no s'hauria de començar aquí. Clar que entenc perquè des del nostre punt de vista, que ja tenim una edat, clar, dir, hòstia, que en 20 anys ens haguessin explicat tot això, uau, hagués sigut l'hòstia. Jo almenys vaig començar molt més tard, no? I clar, sí, jo també. I doncs això, que ells amb 20 doncs, ja tinguin accés directe i més normalitzat, clar, trobo, com es diu ara, trobo que és molt gratificant i també, com no, gràcies a la feina que fas de portar doncs, tot aquest material de gent, en forma de gent, d'informació, de tot plegat, que portes tant al programa de ràdio com a TV3. I clar, que una ràdio i una televisió pública estiguin, diguéssim, donant aquest tipus de continguts, jo crec que diu molt d'una societat, no? El que jo veig és que està canviant tot molt ràpidament i que ara hi ha una gran obertura a aquests continguts. I que és una obertura que jo, quan vaig començar fa més de 15 anys, no hi era. O sigui, jo me'n recordo que encara, quan parlava de meditació fa 15 anys, a l'Ofici de Viure, era com molta gent encara l'associava amb relaxació, i ara això ha canviat. Més o menys tothom sap més o menys què és la meditació, l'associa també o el ioga, per exemple, no? Ara se sap més i es practica infinitament més. A gairebé totes les poblacions de Catalunya hi ha un centre de ioga, per sort, no? Bé, doncs, llavors ara hi ha una obertura molt gran, hi ha un canvi de paradigma, estem assistint a un canvi de paradigma. Encara hi ha un antic paradigma que hi és molt, per cert, en àmbits, o sigui, en tots els àmbits, diguem-ne, però jo crec que hi ha una obertura molt gran i aquesta obertura es nota molt també amb la gent jove, no? Que no tenen prejudicis. No assumeixen el concepte d'espiritualitat també en l'antic paradigma, s'associa molt a religió, i jo veig amb la gent jove, he tingut la sort també d'estar molt en contacte amb ells i molts dels seguidors de l'Ofici de Viure i lectors i lectores són gent molt jove, doncs no tenen cap mania. De fet, molts tampoc parlen explícitament amb les etiquetes amb què parlàvem nosaltres d'aquests temes i funcionen sense etiquetes, no? Llavors, jo ho agraeixo perquè aquesta obertura és la que transformarà realment la societat, no? Fa molts mil·lennis que intentem canviar la societat de totes les maneres, agudes i per haver, i hi ha hagut grans avenços, o sigui, jo crec que l'espècie humana ha fet grans avenços, evidentment, però hi ha un canvi de fons que encara no s'ha fet i és el que jo crec que aquest nou paradigma convida a fer. Està fent des de molts fronts diferents, que ara serien impossibles de resumir. I tant. No sé si estàs d'acord, Edgar. Sí, totalment d'acord. Jo, bueno, ja ho saps, jo vinc també de l'àmbit del turisme, sí. I aquí, clar, estic veient també molts de canvis, tu també ho saps, el món de l'empresa també a poc, és veritat que és el que costa més, em penso, per la meva percepció, no sé si és veritat o no, però que, bueno, que a poc, que no tenim pressa i anem fent, no? Sí, en el món de l'empresa, jo sempre, perdona, Edgar, en el món de l'empresa jo sempre dic una cosa, que és que al món de l'empresa jo conec molta gent que es vol dedicar al coaching, per exemple, perquè surten cremats o cremades del món de l'empresa, no? I jo sempre els dic el mateix, ostres, si pot ser
aviam si podeu fer canvis des de dins l'empresa o des de dins les empreses, perquè són molt necessaris. Jo, en el meu cas, modestament, intento fer canvis no només a través dels llibres, però també des de dins dels mitjans de comunicació. No? I a les empreses és molt necessari que hi hagi gent que des de dins les empreses les canviï. Ja hi són, cada cop més. Però és molt important també, perquè ho veiem cada dia, no? Gent cremada d'aquest sistema, d'aquest antic sistema materialista, de la gran inhumanitat d'aquest sistema que es transmet en moltes empreses, doncs plega, se'n va i munta el que sigui, no? El seu centre com a coach o com a relacionat amb el creixement personal, etc. Jo el que els demano sempre és, aviam si podeu tenir una cama a l'empresa i una altra fora, si voleu, però intentar transformar les empreses des de dins. I tant, i tant, i tant. I a més, lligat amb el que dèiem abans, no? Vull dir que el fet de que els programes aquests ja hi siguin, a la televisió o a la ràdio, evidentment això ja per mi és una victòria molt important, no? Sobre la foscor i la falta aquesta de llibertat, però no només això, sinó que les audiències són molt bones, també. Vull dir que... Sí, les audiències han sigut... Avui, dimecres, acabem la segona temporada de l'Ofici de Viure, amb un programa que es diu A través de ser tu, amb l'Eva Bach, amb Borja Vilaseca i en Joan Antoni Malé, i les audiències han estat entre 200 i 300.000 persones. Llavors ha sigut un èxit. Nosaltres no ens ho hauríem imaginat mai que tindríem tanta gent seguint aquests continguts. Jo crec que el confinament ens ha fet connectar amb allò realment important. I l'Ofici de Viure, modestament, amb tota la modèstia i l'humilitat, intentem apropar-nos una miqueta a allò que no nosaltres, sinó grans referents al llarg de la història han considerat que era realment important. I clar, ho fem amb humilitat, amb modèstia i també amb humor. Demà, per cert, m'han dit que surto al Polònia, o sigui que humor, que és fantàstic, això, estic molt content, perquè és riure d'un mateix és el millor que podem fer, és el millor, i si m'ajuden a riure a mi mateix és fantàstic. I jo, a més, al Polònia, jo soc fan del Polònia i el sentit de l'humor és més necessari que mai en aquesta època. Necessitem el sentit de l'humor. Polònia fa un gran bé al país, és un gran servei públic, crec, molt necessari, molt necessari. O sigui que sí, que també tot això ho divulguem també amb sentit de l'humor, però sobretot intentant fer-ho entenedor, que arribi a tothom, i el nostre objectiu és ser útils. I per mi, un dels grans elogis i compliments que hem tingut durant aquest confinament, i encara ara molta gent, perquè es descarrega els programes, els veu a tv3.cat, és que els hem estat útils, que els hem estat de gran ajuda durant el confinament. Per això, no? Per anar cap endins, sobretot per connectar amb altres maneres de pensar i de viure. Hi ha altres maneres de pensar, no? Com tu saps molt bé, Edgar, que no són les de la societat malalta que malauradament hem tingut. A mi no m'agrada, no, aquest concepte, però no el dic jo, el deia Jiddu Krishnamurti, que va ser el gran referent espiritual del segle passat, que deia: no és sa estar adaptats a una societat profundament malalta. Malauradament, la nostra era i encara és una societat malalta. Sí, ho veiem a vegades, desgraciadament, masses en els mitjans de comunicació. Però bueno, aquí anem, no? Intentant això, anar portant i anar canviant les coses. Què li demanaries a la gent, als polítics, a les empreses, per assolir aquesta llibertat? A veure, jo el tema és que és clar, que el meu punt de vista és ja no demano res. O sigui, no demano res, el que faig és oferir, divulgar eines que han estat útils, però pensant sempre en el canvi individual. Això és una cosa que vaig aprendre molt de l'Antoni Blai Fontcuberta, el gran referent meu i del llibre, i d'aquest psicòleg català, que deia: si volem fer canvis col·lectius hem de començar pel canvi individual, del canvi de cadascú de nosaltres. No? Llavors, la meva feina crec que va dirigida al canvi individual, no?
que és que a la suma de molts canvis provoqui canvis col·lectius. Però, clar, em fixo sempre més en la persona, més que, i en com afavorir que aquesta persona llueixi al màxim, que sigui esplendorosa, que doni el millor d'ella mateixa, que visqui en pau, en plenitud, en harmonia, donar aquestes eines que a mi m'han estat útils. Ara, jo no ofereixo res que no hagi passat per mi, que a mi no m'hagi estat útil, no? Perquè tu saps molt bé, Edgar, que ara mateix hi ha molta oferta en el terreny del creixement personal, de tallers, cursos, llibres també, i jo el que divulgo ho he experimentat primer jo, m'ha anat bé a mi, i a partir d'aquí ho comparteixo. No, i tant, i penso que és la manera més humil i més senzilla de fer, perquè és com pots parlar de veritat, i és quan a mi de les coses que m'agrada el teu programa, evidentment m'agraden els continguts i tot plegat, però a mi el que m'agrada és, diguéssim, la teva manera de fer-ho senzill. En el llibre, ostres, parles de física quàntica i parles de conceptes, allò, entre cometes, que no són fàcils, i els fas superfàcils. Justament perquè abans de llegir-lo m'havia llegit el Supernatural d'en Dispensa, que també el cites bastant, no? Sí. I, ostres, no són coses allò fàcils de llegir, i m'agrada molt això, aquesta senzillesa, no? I penso que les coses les fem fàcils quan les coneixem. Val? És com veure un músic, no? Tu veus un músic tocar i dius, hòstia, que fàcil que sembla. I en veritat està tocant una barbaritat, no? Tècnicament. I això és de les coses que més valoro, diguéssim, també del programa i de tot l'equip que feu això, perquè ho feu tot fàcil i això és una meravella. Gràcies, Edgar, me n'alegro. Les coses autèntiques són senzilles. Això també hi estàs d'acord amb mi, no? Quan veiem alguna cosa com massa complicada, malament, no? Ja no és natural. I tant que sí. Ara t'estàs quedant una mica borrós. Sembles aquell personatge de Woody Allen, no recordo quina pel·lícula era, que sortia en Robin Williams així desborrós. Bueno, una cosa, no pateixis. Bueno, de fet, ja veure... Ara, vale. Ara què tal? Millor? Una mica millor? Aviam. Si puc. No pateixis. No, de fet anava a dir, a veure, que ja portem mitja horeta, que és l'estona que sempre faig, perquè també tenir sempre tanta estona la gent aquí pendent i tal. No sé si algú Bueno, moltes gràcies primer de tot a en Gaspar, però també moltes gràcies a tots els que ens heu acompanyat aquesta estoneta. No sé si algú vol fer alguna pregunta o algun comentari del que hem dit. I aquí comenten, avui em compraré el teu llibre, Gaspar, La Conchi Gamora. Moltes gràcies. Espero que t'agradi la llibertat interior i espero i desitjo que siguis una persona autènticament lliure. Gràcies. Genial. Doncs si algú vol fer algun comentari, diu, tornarà el programa de ràdio? El programa de ràdio no ho sabem perquè el Catalunya Ràdio està fent la programació diària més vinculada a l'actualitat i per qüestions de seguretat també dels treballadors i treballadores de l'emissora, etc. Doncs de moment no està fent l'Ofici de Viure i altres programes de cap de setmana. Nosaltres a la ràdio som un programa de cap de setmana, tot i que el podcast va pel seu compte i també té molts oients. Llavors ara mateix no ho sabem. Sabem que l'Ofici de Viure TV3 ha estat un èxit, cosa que agraïm. Moltíssimes gràcies per la gran acollida de l'Ofici de Viure de TV3. Sabem que estem ja preparant aquests 4 programes especials sobre les conseqüències psicològiques i emocionals de la pandèmia, que s'emetran també ben aviat per ser útils en un moment en què la societat es dispara i es dispararan l'ansietat i les pors. També volem ser útils en aquest sentit. I del futur no sabem res, ni tampoc sé res. Ni jo sé res del futur, ni ningú sap res del futur, com ha quedat demostrat. I, per tant, aquí hem tingut un regal, tots i totes, per començar a viure autènticament el present. Jo, durant molt de temps del confinament i ara, el futur he aconseguit que gairebé que no existís, no? Llavors, és un regal que el futur també hi hagi vegades que mentalment dius és el que realment és, vol dir que una il·lusió de la ment, una fantasia, perquè només tenim el moment d'ara, no? Estaràs d'acord amb mi, Edgar, que només tenim el present. I tant que sí. No sé si hi ha alguna pregunta,
Bé, ja veig somriures i cors, moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Montse. Pues molt bé. Jo tinc... Gràcies. Jo tinc aquí un fragment que Edgar, si ve de gust, podria llegir. Sisplau. Perquè, és clar, com que és... normalment, el gran referent de la llibertat interior, com saps, és un psiquiatre jueu, que no em cansaré de repetir, Viktor Frankl, que va estar, per desgràcia, a 2 camps de concentració. Els nazis van matar la seva dona i els seus pares, i ell és qui va dir que existia la llibertat interior i va explicar que es podia ser lliure també dins un camp de concentració en una situació absolutament extrema, perquè la llibertat interior no ens la pot arrabassar ningú. La llibertat interior és l'actitud que podem escollir, segons ell, i aquest és el punt de partida del llibre, és l'actitud que podem escollir davant qualsevol circumstància. I aquesta actitud depèn de nosaltres, només de nosaltres. L'Antoni Blai, ho explico al llibre, deia, és que sou, com recordaràs, som la gent, som com màquines de tabac. Ens llancen una moneda i de segons què, i surt un tabac, i llences una altra i surt un altre tipus de tabac. És a dir, algú et diu guapo o guapa i ja estàs content o contenta, i et diu cul d'olla i t'enfades, no? Som molt reactius. La meva proposta és deixar de ser tan reactius i ser absolutament nosaltres autènticament, a decidir com volem reaccionar davant de cada estímul. L'important no és tant l'estímul com la resposta. Llavors, jo sempre cito el Viktor Frankl, però hi ha un fragment que m'agradaria llegir que no és tan conegut i que és de... El llegeixo, Edgar? Et sembla bé? I tant. És de Roberto Assagioli, que el va escriure a la presó en esclatar la Segona Guerra Mundial i ell va estar empresonat pels feixistes i va escriure literalment, llegiré, sobre la llibertat interior. M'adonava que era lliure d'adoptar una actitud entre moltes d'altres davant la situació, donar-li un valor a un altre. Podia revoltar-m'hi interiorment i maleir la situació, podia sotmetre-m'hi passivament, vegetar, o podia complaure'm en el plaer morbós de l'autocompassió i adoptar el paper de màrtir. Podia prendre'm la situació esportivament i amb sentit de l'humor, considerant-la com una experiència nova i interessant. Podia convertir-la en una cura de repòs o en un període de pensament intens sobre qüestions personals. Podia treure profit de la situació per emprendre un ensinistrament psicològic o podia convertir-la en un recés espiritual. Jo aquests dies de confinament he conegut gent que et diu no, per mi ha estat un recés, un retir, és gent també privilegiada, que no s'ha hagut de preocupar molt, per sort, per elles, per aquestes persones, ni pels diners ni per la salut. Hi ha hagut molta gent que no s'ha pogut permetre aquest luxe, però també hi ha hagut gent que, tot i tenint-ho tot, aparentment tot, ha estat molt atabalada, preocupada, malament, i de fet tots hem passat per moltes etapes en aquest confinament, moltes etapes emocionals, no? Però sempre queda, és veritat, que hi ha un reducte de llibertat interior per decidir tots i cadascun de nosaltres com ens volem sentir, sempre i quan no patim cap gran tràngol i sempre i quan no s'hagi mort ningú al nostre voltant, etc. Però hi ha un reducte lliure. Sempre quan estem, entre cometes, bé, podem escollir quina actitud tenim davant les circumstàncies, i això és el que explico a la llibertat interior, no? I hi ha hagut grans mestres que ho han aconseguit al llarg de la història. Si ho han aconseguit ells, bé, nosaltres podem com a mínim intentar-ho, no? Jo t'asseguro que sóc molt més lliure ara que fa uns anys, no? Em sento molt més lliure, sí, per sort. Segur. Espero anar conquerint encara quotes de llibertat interior. Espero que sí, espero i desitjo que sí. Sí, perquè el de dins no s'acaba mai. Això és un pou que no s'acaba, sí. Per tant... No, jo me'n recordo que això, em sembla que era un dia que en Xavier Guix, el psicòleg, em deia és que, a més, arriba un moment en la vida en què has de mirar cap endins, perquè a fora, primer que l'exterior és previsible, sempre, i que, encara que sigui imprevisible, no et saciarà mai aquest anhel profund d'harmonia, d'amor, de bellesa, de pau,
Tot això ho hem de buscar endins i la felicitat l'hem de buscar endins. Està bé, jo crec, buscar la felicitat endins i irradiar-la fora. Això sí. Però la nostra cultura no ens ho ha ensenyat, això. La nostra cultura ens ha dit, no, busca la felicitat fora, busca la felicitat amb el consum d'objectes, amb el consum de persones com si fossin objectes, amb els objectius professionals, busca la felicitat amb el plaer, i tot això està molt bé, però la felicitat profunda no la trobarem mai en aquestes coses. I a més, se'n va, no? De seguida. No... Jo crec que cada cop, per això, el que deies tu també dels teus alumnes, Edgar, i aprofito per felicitar-te per la gran tasca que estàs fent per fer arribar aquests continguts en tot aquest sector de població i en aquestes institucions que també, com la universitat, que és molt necessari que cada cop vagin entrant més en aquest paradigma, nou paradigma, doncs per això cada cop hi ha més gent que diu m'han explicat aquí alguna cosa que no em quadra, no? Que jo pugui trobar la felicitat en tot això, perquè hi ha molta gent que aparentment ho té tot i que ens adonem que és profundament infeliç. No? És veritat. Només te diré, a tall d'exemple, que el primer dia de classe els hi vaig dir que podia ser molt divertit i molt jijiji, jajaja, val? Meditar, clar, quan estàs en un ambient tan intel·lectual, això molta gent s'ho agafa en plan una mica de conya, no? Però els hi vaig dir, però és molt possible que quan arribem al final més d'un es plantegi fins i tot si vol acabar la carrera. Perquè jo el que vull és això, que realment ens adonem si fem el que realment ens agrada, no? O ho fem perquè algú ens ho ha dit, algú ens ha inculcat o algú ve a saber què, no? I me n'he trobat més d'un que m'ho ha dit. I clar, i aquí pues... s'obren camins, però dic, és que és millor que us passi ara que no quan tingueu 40 anys, quan em va passant a mi, que ja tens una estructura familiar, una hipoteca, lo típic, i clar, és que quan abans ho sapigueu, millor. I clar, això té per mi molt de valor, és important. Per això és important el conèixer-te tu mateix, l'autoconeixement. Avui, l'ofici de viure de TV3 d'avui, amb el qual tanquem aquesta temporada, com hem dit, és d'estar dedicat a l'autoconeixement, no? I hi ha una anècdota d'un moment en què en Josep Maria Espinàs, l'escriptor, que és la cirereta del pastís, i li agraïm molt que hagi col·laborat amb nosaltres, explica que ell mai no s'ha volgut conèixer, ell mateix. No? És una mica el contrapunt, ens porta la contrària una mica tot el discurs de l'autoconeixement. Jo l'entenc a ell perquè això ja és un gran mèrit, que és un mèrit d'un home que ja no té ego, no? Que ha dissolt l'ego i ell diu, a mi el que m'interessa és conèixer els altres. Però abans no arribem al seu nivell, ell té 90 i escaig anys, ja. Abans no arribem al seu nivell, jo crec que sí que és molt important, l'autoconeixement és molt important, perquè si no coneixem de debò qui som, prenem decisions que no estan basades en la nostra essència, no som coherents amb la nostra essència. Som coherents amb els valors de la societat, de la família, els que ens han imposat, de la cultura, però quan entrem endins, llavors podem ser coherents i autèntics, no? O sigui, aquí el que es tracta és de ser autèntics i autèntiques, no? I per això cal mirar endins. I a partir d'aquí, després irradiar al món el millor que puguem, ser nosaltres i donar al món el millor que puguem i que sapiguem. Som flors que hem de florir. I la flor, com explico al llibre, la rosa li és igual ser vista o no ser vista, o ser mirada o no ser mirada, el que vol és oferir al món la seva bellesa. Doncs tots som roses, bé, algunes són més que altres, alguns més que altres, però som flors que, i tots hem vingut aquí a desenvolupar-nos, a desenvolupar els nostres potencials, no? I a créixer, sobretot a créixer, no? Llavors, clar, tot el sistema, l'antic sistema i l'actual sistema, bé, de tot això ni en parla ni ho té en compte, no? Vull dir, ara volem canviar la societat, per exemple, amb la política. Si realment transformarem la societat, no? La política, tenim sort que bé, ja tenim grans polítics i jo en conec també i tenim gent molt valuosa que s'hi deixa la pell literalment pel col·lectiu, pel bé comú,
però crec que la manera de transformar de fons la societat és adonant-nos de l'error principal en què vivim instal·lats i instal·lades, que té a veure amb la nostra essència, amb qui som profundament. No? I això és el que explico, com saps, Edgar, a la segona meitat del llibre, tota la segona part del llibre, que és heavy en aquest sentit. Està explicada de manera molt planera, però és heavy en què explico que aquí hi ha un malentès important, que és que no som el que ens han dit que érem, no? I aquí jo convido sempre a les persones a investigar qui som realment, no? Segurament molts i moltes, ara aquí hi ha la Flora, que ens diu conèixer-te tu mateix per oferir el millor als altres. Sí, Flora, sí, totalment d'acord, exacte. Doncs bé, segur que moltes i molts de vosaltres veieu que malgrat els anys, sí, que passen els anys, però que hi ha una part de vosaltres que és exactament la mateixa que fa 20, 30 anys. Hi ha un nucli dur que és exactament el mateix. Llavors, a mi el que m'interessa és aquest nucli dur, que té poc a veure amb la pell i amb l'edat i fins i tot amb el gènere. Com saps tot això, ja ho saps, Edgar, ho saps de sobres. Ai, molt bé, molt bé. Bueno, doncs, si et sembla bé, ho deixem aquí, val? Que portem 45 minuts ja, Déu-n'hi-do. Jo volia estar mitja horeta, dic, bueno, si és per, saps, fer-ho suau, però bueno, aquí podríem estar. No, gràcies. No, gràcies. Exacte. Sí, tu i jo xerrant podríem estar molta estona i més d'un tema a mi m'apassiona tot aquest tema, perquè per mi aquests són els temes verdaderament transformadors. No? Sí. A mi la veritat és que em fascinen i vaig escriure el llibre amb moltes ganes, amb moltes ganes de compartir, sobretot ganes de compartir, de dir, veure, va, espero ser útil i ho dono tot. Doncs això és el que he fet. I tant que sí. I t'ho agraïm moltíssim. Doncs molt bé, moltes gràcies, Gaspar, a tots els que heu vingut. I a totes. I a totes, i tant. Moltes gràcies a totes i a tots, sí. Si voleu, ja ho sabeu, que cada dimarts i dijous faig meditacions aquí a Instagram, gratuïtes, per qui vulgui venir. Demà dijous toca concert, val? Vols, cants i un espai de tranquil·litat i sereu tots molt benvinguts. Vale? Doncs vinga, que vagi molt bé, moltíssimes gràcies i disfrutar a tope. Vinga, adéu-siau. Gràcies, Edgar. Una abraçada molt forta.